primera vegada que tinc l'oportunitat, sí, de tenir una persona contractada, però amb unes condicions molt cuidades. La experiencia de la contratación ha significado un espacio y un tiempo muy enriquecedor. Creo que es una oportunidad muy buena para desarrollar y profundizar en nuestra práctica. Crec que són molt importants les condicions laborals també, sí? No solo és que estem treballant més i millor, sinó també en unes condicions molt importants. Hemos podido compaginar muy bien la manera de delegar tareas y tener la confianza entre nosotras de yo poder trabajar a mi ritmo, ella al suyo, y trabajar tanto juntas como separadas. Estic molt acostumbrada a tirar endavant sola i ara estic aprenent a organitzar-me, a delegar i a tenir en compte les necessitats, no solament laborals, sinó també, no sé si són emocionals, però sí, a l'altre costat estàs treballant amb una persona que li passen coses també.